amic està confós, jo l'ajude i ho entenc. O quan hi ha molt d'embolic, jo me puc confondre. O també quan me fa mal el cap, o que confon algunes coses. Per exemple, un gos o dos gossos. La confusió és molt forta i te pots confundir amb totes les persones, mascotes, animals, trastos i moltes més coses. I no ens confós, o jo l'ajudo a colar-se el cap, o que un amic i jo l'ajude, o que té un problema un amic i jo l'ajudo a solucionar-lo. Quan la millor amiga em necessita perquè no l'entén i se sent confosa amb l'exercici, jo li explique i ho entén. Ajudem als xiquets i als professors. Com per exemple, ajudant als demés a no perdre'm i a no equivocar-nos. La confusió fa que nosaltres equivoquem i a més podem desorientar-nos. Per exemple, quan agafa un clarió blau i volia agafar un roig. Quan un familiar sent l'emoció és quan va néixer un xiquet, o quan tracs un 10 en un examen, quan arribes a casa i trobes un regal perquè és el teu aniversari, quan li diu un xiquet a son pare per primera vegada papà. El Pare Noel ha traigut regals baix de l'arbre. És demanar algo que vols, com si volgueres un xoguet molt important, com el geni de la llàmpara d'Aladín. També es vol jugar amb els joguets de l'habitació. Per exemple, me puc confondre amb altra paraula i ficar-la que no toca. També la confusió és una barreja d'emocions que entenem de tard. No sentir la confusió perquè jo soc ordenada, me puc mantenir la calma i sé que me tranquil·litze.